Hola, molt bon dia, benvingudes i benvinguts. En nom de la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, la doctora Encarna Bodelón, els donem la benvinguda a aquesta Jornades Catalanes de Dret Social que enguany compleixen la seva 33a edició. I hem vist a fora, en el vestíbul, que hi ha un rètol que posa un 40. 40 són els anys que fa el Centre d'Estudis enguany i 33 jornades. Ja a poc a poc no, anem fent una edat i anem consolidant una sèrie de coses doncs que penso que és molt important de remarcar, no? Perquè quan unes jornades sobre un tema sectorial arriben a una xifra com aquesta, vol dir que realment les jornades en si són interessants, són molt esperades i que els continguts que aporten són de molt valor. O sigui, d'entrada, l'enhorabona per aquesta nova edició. Com saben, aquestes jornades es realitzen gràcies a un conveni de col·laboració entre l'Associació Catalana de Ius Laboralistes i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Com he dit abans, les jornades destaquen no només pel seu contingut jurídic, sinó també perquè tracten l'enfocament social humà sempre present en qualsevol relació laboral. Només fa falta veure el programa i revisar els programes de les edicions anteriors doncs per veure doncs, que si es parla de temes jurídics, si es parla de tècnica jurídica, però sempre es parla doncs, de temes i continguts que tenen molt a veure amb situacions amb un alt impacte social, i aquesta mirada també està present en les pròpies jornades, la qual cosa segurament els hi dona aquest valor afegit. En aquest context, enguany, com saben, les jornades estan adreçades a aprofundir i debatre sobre les relacions de treball en condicions d'igualtat. En aquest sentit, m'agrada molt el títol, tal com està plantejat a la jornada, perquè parla d'igualtat i no discriminació en les relacions de treball, i entre parèntesis abans s'ha posat protecció. Però entenc que aquest parèntesis el que ve a dir doncs és que al final volem protegir, però que ho volem fer partint d'una situació de 100% d'igualtat, zero discriminació. No és un concepte paternalista, per dir-ho d'alguna manera, sinó que és un concepte de drets i un concepte, per tant, d'igualtat i no discriminació, la qual cosa em sembla especialment rellevant en un centre que entre les seves activitats saben doncs, que és la seu de l'Observatori Català de la Justícia en temes de violència masclista a Catalunya i, per tant, l'àmbit laboral també és un àmbit on es poden exercir aquestes, a través d'aquesta desigualtat, aquesta violència, i per tant és un àmbit de molt interès i de molt encaix amb l'activitat del centre. S'analitzaran totes les formes de discriminació des de les diferents perspectives. Així, per exemple, en les diverses ponències tractaran els drets de conciliació i igualtat de gènere, la discriminació per discapacitat, la discriminació per edat o orientació sexual. A banda d'aquestes ponències, cal sumar-hi, permetem-me fer servir la paraula repartiment, un elenco, com es deia, de ponents i de persones ponents de luxe que intervindran gràcies als esforços de la Junta Directiva de l'Associació, l'equip de professionals del CFE que han treballat per fer-ho possible. En aquest sentit, vull fer un agraïment al senyor Fernando Lousada, que ens acompanya avui a la taula, que ha estat el coordinador de les jornades i magistrat del Tribunal Superior de Justícia de Galícia, i també al magistrat Xavier González de Rivera, president de l'ACI, que entre molta altra gent, però molt especialment, han liderat l'organització, el contacte amb els ponents i una mica el que tot plegat acabi tenint el sentit que el programa indica. A més, tindrem l'honor de comptar amb un
magnífic grup de juristes de reconegut prestigi en l'àmbit del dret social que ens il·lustraran i ens permetran iniciar un debat amb les seves intervencions i ponències. Acabant ja amb el desig que aquest fòrum resulti d'interès per tots els professionals de l'àmbit, agrair la seva participació, donem per inaugurades les jornades i passo la paraula al president de l'Associació Catalana de Jus Laboralistes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo no vull fer perdre temps a la resta de presentacions i les ponències, però vull fer una petita referència a l'associació i a l'interès de mantenir aquestes jornades, les quals han passat per diverses situacions, però que hem volgut mantenir amb tota la seva intensitat, amb tota la intensitat que hem pogut. Val a dir que l'Associació Catalana de Jus Laboralistes està formada per juristes, evidentment, la dedicació dels quals majoritàriament es dedica a aquesta branca del dret. I per això també els aquí presents us animo a que us hi associeu. Té per objecte l'estudi, la investigació i el foment del coneixement d'aquesta branca del dret. I dins d'aquest àmbit, anualment celebrem aquestes jornades que arriben a l'edició 33 i que volen ser un referent en la matèria del dret laboral, com ha estat les altres 32 jornades que s'han celebrat, 32 edicions. Mentre que altres anys ens hem mogut en enfocaments i anàlisis sobre novetats legislatives i de doctrina judicial, enguany hem volgut incidir en un aspecte, o millor dit, volgut incidir en aspectes que tenen el comú denominador de la desigualtat i la discriminació. Aquesta és una matèria que, al meu entendre, al nostre entendre, dona lloc a nombrosos debats i que no s'esgota només amb aquestes jornades de dos dies, del dia i mig, ni amb el temps que hi podem dedicar a cada ponència o debat. Estem convençuts de que caldria un debat més ampli sobre fins i tot cada matèria, dedicat unes jornades a cada matèria o, com a mínim, més temps del que li podríem dedicar en cada ponència. Però el que pretenem és abastar un espectre més ampli totes les matèries que s'aborden, es poden abordar en matèria de discriminació i desigualtat, a fi de que les explicacions, les exposicions de les persones especialistes es puguin donar elements de reflexió, de debat i, per què no, de, reconeixent-ho per mi mateix, de decisió. No ho sabem si ho aconseguirem, però no desistim, no volem desistir en l'intent. També voldria fer una petita referència que fins l'any 2018 el Consell General de Poder Judicial incluïa aquestes jornades catalanes de dret social en el programa de formació estatal per a jutges i magistrats com a activitat de col·laboració amb l'associació, en virtut d'un conveni de col·laboració que es va signar l'any 2005, facilitant el permís i despeses de desplaçament de aproximadament entre 25 i 30 persones o magistrats i magistrades d'arreu de l'Estat. No obstant això, el programa de formació estatal del Consejo des de l'any 2019 no s'ha inclòs aquesta activitat. Aquest any s'ha inclòs dintre de l'activitat de la formació dintre de la formació a Catalunya, la formació descentralitzada, n'hi diuen, i, per tant, també podrem comptar amb nombrosos companys i companyes de Catalunya en relació que poden assistir, en la mesura de les seves possibilitats. També voldria fer referència que després de l'impacte que va tenir la situació derivada de la pandèmia, que va donar lloc a la suspensió de les jornades de l'any 2020, si us recordeu, estàvem convocades pel mes d'abril i el mes de març vam haver de decidir la suspensió, l'any següent, l'any 2021, ja vam encanar a les 31 jornades i es van fer telemàticament amb un format diferent, també estava en una situació de mitja excepcionalitat, amb un format diferent telemàticament,
que van tenir molta acceptació. Hi havia moltes persones inscrites i molta assistència. Va ser un format de dos divendres, diguem-ne diferent al que és unes jornades presencials. Però volíem tornar al format de la presencialitat, perquè això ens possibilita, i això ho diem tots, els formats telemàtics estan molt bé per seguir-los des de cadascú a casa seva, però no ens permet el contacte visual, la participació, la connexió, les converses que poden venir abans i després de cada ponència i, finalment, els debats que es pugui generar en cada intervenció. I per això volem mantenir aquestes jornades presencialment. Val a dir que són les segones jornades més antigues que se celebren a l'Estat espanyol. Les primeres són les jornades andaluces universitàries, són les primeres, em sembla que aquest any van per la 40a edició, ens han convidat a l'associació a participar-hi com a amb totes les jornades que se celebren a nivell de l'Estat, som les segones més antigues i per això ens han convidat a assistir en les jornades que fan a Granada enguany. Per acabar, no vull restar temps, he dit, en nom de l'Associació Catalana de Lluís Laboralistes us dono la benvinguda a aquestes 23 jornades amb el títol de protecció, com destacava el subdirector del centre, protecció, igualtat i no discriminació, i fixeu-vos que hem posat la protecció entre parèntesis, però amb l'èmfasi de posar-ho al començament de la frase. No la protecció, sinó protecció, igualtat i no discriminació. Ho vam fer expressament, aquest títol el vam escollir així expressament i vam estar pensant en com podíem resumir el que volíem parlar. En aquestes jornades es realitzen amb la, jo diria, excepcional ajuda i col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics, de formació especialitzada, i que ben segur sense ells no hagués estat possible la celebració. Per qual cosa, des d'aquí vull expressar el meu sincer agraïment al centre i especialment a la directora que no és present, al subdirector, senyor Marc Cerón, que està aquí, i també una referència expressa a la cap de l'unitat de formació en l'àmbit judicial i forense, la senyora Laura López Esteban, que, sens dubte, ens ha tingut que aguantar molt. Aquest any la direcció acadèmica de les jornades són a càrrec del magistrat de la sala social del Tribunal Superior de Justícia de Galícia. No ho presentaré, té una ponència a continuació, ja ho presentaran el seu currículum, el seu bagatge jurídic, però va acceptar de molt bon gust. Només va ser enviar-li el correu, posar-me en contacte amb ell, va contestar immediatament, i que ha fet el meu judici un treball excel·lent de l'acció de ponents i temes. Amb això acabo, i només afegir una cosa de caràcter, diguem-ne, d'ordre. A la sessió d'aquest matí, a les 12:15, el ponent David Gutiérrez, professor de la Universitat Autònoma, ens va comunicar perquè per qüestions personals no podia acudir, i ja la ponència la tenim, s'enviarà i es penjarà, s'editarà en el llibre, però la presentació de la ponència l'assumirà el director José Fernando Lozada. I amb això acabo. Gràcies. Bueno, i cedeixo la paraula al director acadèmic de les jornades. Bon dia i benvinguts. Moltes gràcies a Xavier, a l'associació, al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada. Bueno, i me perdonareis que tenga que dirigir-me en castellano. Yo no soy como otros que le saben hablar el catalán en la intimidad. Me he quedado ni siquiera en la intimidad. Entonces, reitero los agradecimientos. Para mí realmente es un placer, pues como estaban comentando, además en una fecha tan señalada, ¿no? El 40 aniversario del centro, las 33 jornadas, que también es un número muy redondo, es un tercio del siglo que por lo menos van a durar estas jornadas. Y para mí es un gran placer porque desde luego estas son unas jornadas de referencia en todo el Estado. Desde luego en Galicia pues se ha hecho alguna y queríamos parecernos
a las de Cataluña. Y desde luego, pues siempre es un placer venir a esta ciudad. Yo casi, como ya se ha hablado un poco de los ponentes y de los temas, no os voy a repetir el programa, sino que simplemente casi diría que pasáramos a la primera ponencia. Ya ves que ha sido muy breve. Pues, moltes gracias.